músculs i expandeixes el pit, convertint l'aire en energia i el cos en esperit. Ara que saps que aquesta estructura de formigó i fusta no et pot limitar, t'atreveixes a surar ben amunt per sobre de boscos i ciutats, començant a gravitar, començant a gravitar, i vibrant t'estires com una tija de bambú. Ja estàs per sobre, no pateixis, no hi ha tabú, i gaudint de la teva llibertat. Respires, flueixes i vibres com mai havies imaginat. T'atreveixes a surar ben amunt per sobre de boscos i ciutats, començant a gravitar, començant a gravitar. No ets una simple noia que estira cames i respira lentament. Ets més aviat energia en moviment.